Cròniques de Gothel. Capítol 117. El moment de Lulu. En creuar el gran portal de Carcosa, ens sumim immediatament en un paisatge tan desolador com familiar, l'infern. Estem al bell mig d'un erial de pedra vermella i la temperatura és exagerada. Lulu està sobrevolant frenètica sobre nostre, senyalant amb el cap una construcció envoltada d'una muralla de ferralla. L'elefanteta, amb gest d'orgull, ens presenta Fort Knucklebone. L'entrada és una gran porta de ferralla, però darrere s'hi veuen tendes i nombroses marques de vehicles. El llibre de Hubirak emet un so de quest i s'escriu màgicament explicant-nos que estem en una zona neutral. Estem als paratges d'una naga que es dedica a fabricar i reparar armament per tothom sense excepció. En el cel ja no es veu el Turel, només una boira densa i un ambient tupidament infernal. Veiem unes figures petites que parlen entre ells al nostre costat. Lucian, amb els seus coneixements d'infernal, detecta que remuguen entre ells tonteries sense sentit. Ens acostem a prop i veiem una mena de gnomos amb cara de trapelles que porten un objecte petit que ens dispara als peus un líquid vermellós, justament quan estem a uns 10 metres, perquè no ens acostem més. Lucian, preveient l'embolat, ens presenta de forma pacífica. Venimos en son de paz, caballeros. Estamos buscando al rey de los demonios.
para matarle. Els oients es comencen a riure i ens mantenen a ratlla amb el líquid mentre no ens deixen avançar. Ensenyem la moneda de l'ànima de Carcosa i apareixen de cop i volta molts gnomos excitats. De fet, els nostres interlocutors estan perdent el nord. Finalment, s'obren les portes i entrem a la fortalesa inexpugnable. Un cop dins, trobem a part dels gnomos ja coneguts, altres evolucionats de forma diferent, més vermells i amb el cap allargat. Dintre de la fortalesa, contemplem el paradís de la xatarra, un cementiri de vehicles i ferros que es perd a l'horitzó llunyà. De molt lluny veiem aparèixer una criatura que porta una gran llengua enroscada al cap i acompanya Mad Maggie. És una naga i sabem que aquestes criatures es fiquen als somnis de la gent. Per tant, donem un petit tremolor i ens mirem els ulls els uns als altres. Alistair, molt atent, veu que la naga fa mirades furtives a Lulu i en algun moment determinat es queda mirant-la fixament. Lulu, per altra banda, està buscant els Kenkus. La nostra anfitriona s'interessa ràpidament per les monedes, però Alistair el Bard, detectant les seves veritables intencions, li pregunta directament per Lulu, l'elefanteta, esmentant que l'ha reconegut. Ella li respon pel seu nom i, dient unes paraules al seu gòlem de carn, desapareix de la nostra presència. Alistair, prosseguint la conversació, comença a negociar amb maquinària, mentre la naga ens condueix a una zona apartada sense deixar de mirar cap a on s'ha dirigit el seu gòlem. Ens ensenya una màquina de guerra impressionant, ens recorda els Panzers que hem vist a Carcosa, però de menor factura. Gorthol, com a enginyer mecànic, li fa una revisió i veu que necessita una greu reparació. Ens ho deixarà a meitat de preu, 2 monedes d'ànima, si l'ajudem. Amb una mica de negociació, ens la deixa per un més Lulu. Sense temps per mirar-se a si mateixos, Alistair i Gorthol rebutgen la proposta acariciant l'elefanteta al mateix moment. En aquestes que arriba el seu gòlem i ens convida a passar a una taverna per beure vòmit de llic, tradició per tancar els tractes. Entrem a la cantina amb una munió de gnomos i una cambrera sucubo d'impressionant aspecte. Ja que no ens atrevim a provar el vòmit de llic, ens donem a la cervesa que tants bons fruits ens dona. La naga, entrant directament, ens pregunta quin preu té l'elefanteta. Aquí tot té un preu. Intentem negociar amb ella, però no accepta or, ja que aquí no val res, i nosaltres no estem disposats a cedir a Lulu. Ell ens diu que troba més interessant l'obsidiana, i ja no diguem a la famosa Lulu. Alistair, però, li parla de Huvirak, fent entrar un nou tema, per si no fos poc. Ella el reconeix amb uns ulls com plats al veure les nostres il·lustracions. Ens comenta que va passar per aquí fa temps, interessat per una ciutadela on hi havia enterrat un objecte de poder i una tomba d'un cavaller, farà uns 20-30 anys. El motiu principal de la seva visita va ser parlar amb els Kenkus. Després de tant en renou, ens ofereix un tracte per poder parlar amb els seus Kenkus si ella pot parlar amb Lulu. Nosaltres acceptem sempre que nosaltres estiguem davant. Sortim calents de la cervesa de la cantina, direcció als ocellots Kenkus, quan les portes s'obren i entra un gran vehicle d'on baixen 6 porcs de raça bebop, els més perillosos entre plans. El coronel els segueix invisible mentre els bebops s'asseuen a una taula i el seu líder, després de cridar a Mad Maggie, entra en la rebotiga amb el coronel al darrere. L'altra part del grup va fins a una màquina infernal on hi ha 2 Kenkus mecànics. Lulu i ells es reconeixen mútuament, fent senyes de sorpresa, ja que no entenem el que diuen. Parlen un idioma estrany, amb signes. Són capaços d'imitar sons i Alistair els ensenya el tapís on surt Lulu i amb mímica intentem parlar amb ells. És una conversació que ens condueix directament a les essències del patatisme. Al final, li ensenyem les tablies de Shivaim, Huvirak i el mapa per veure si arribem a entendre un mínim. Els Kenkus, grunyint i gresnant, amb un pincell de greix, dibuixen una bona cal·ligrafia a un nan i un punt on estem nosaltres. Molt agraïts, oferim que Gorthol acabi reparant la màquina gràcies a l'enginyeria que estudien dels nazis a l'assentament del comandant von Ribbentrop a Carcosa. Tornant al coronel, el trobem infiltrat on es reuneixen Mad Maggie i el general Bebop. No entén res, doncs parlen un idioma desconegut, però veu que el porc està molt preocupat. El grup torna a la cantina i el coronel sent que el Bebop parla sobre Noriandel, the King of Golan. Un cop acabat l'esdeveniment, ens dirigim tots a la rebotiga de nou, on Maggie ens espera amb ulls fulgurosos al veure Lulu. «Os voy a hacer un trato que no vais a poder rechazar», ens diu la naga. Ens regala la màquina infernal si ajudem a recuperar la memòria de Lulu. Ella diu que ens interessa tant nosaltres com li interessa a ella. Al cap i a la fi, acceptem amb molts dubtes el tracte. Continuarà.